La ciutadania de Mislata ha acompanyat un any més la Reial Senyera en la processó cívica pels carrers de la ciutat. A les 12 del migdia s'obrien les portes de l'Ajuntament, en la plaça de la Constitució, i la comitiva es dirigia a l'emblemàtic Hort de Cendra, lloc habitual d'esta celebració. Una dansa en la plaça, a càrrec del grup de danses de Mislata i unes salves a la senyera, inicien el recorregut al ritme del tabal i la dolçaina. La processó, organitzada per l'agrupació de falles i l'Ajuntament, l'obrien les cases regionals i, a continuació, els presidents i falleres majors de les 11 comissions de la ciutat que custodiaven la senyera. Darrere d'ells, els membres de la Corporació Municipal, encapçalats per l'alcalde Carlos Fernández Bielsa i el regidor de festes, Francisco Herrero. La banda de música del Centre Instructiu Musical, els representants de les entitats veïnals i la resta de ciutadans tancaven el seguici en la processó de la senyera. L'Hort de Cendra, l'alcalde i el regidor de festes, ofrenaren amb una corona de llorer l'emblema de tots els valencians. Amb els himnes i la pólvora va arribar el colofó de l'homenatge a la senyera en el Dia dels Valencians.